estic molt emocionada perquè jo crec que els bertranes són gairebé una estructura d'estat. Són molt importants, molt importants. Com deia el president Rull abans, van ser l'inici de moltes resistències, de moltes recuperacions. El primer Prudenci Bertran, en Pedrolo, va ser en un moment de la història que estàvem tan brutalment ferits, però tanmateix la resiliència d'aquest país aixecant de nou, no? I aquí a Girona apostant per la literatura en català en una època en la qual fins i tot no es podia ni tan sols sovint publicar, no? I després formes part d'un llistat d'escriptors que honoren moltíssim, és un premi que et dona una gran dignitat. Tenim aquí en Martí Gironell, que en va ser, tenim, òbviament, està al costat, o està en una llista on hi ha els Cabré, els Porcel, en fi, què us he de dir, no cal dir que és. En David Ciri sí que recordo que també el va guanyar, en fi, és per mi tot un honor. I per tant, primer agrair, no cal dir, a la perseverància d'aquesta Girona resilient que ha mantingut també a través de la literatura la veu alçada d'aquest país, i agrair-li als jurats, no cal dir, a tots els que... I agrair-li al Robert, el meu marit, que fa més de 25 anys que m'aguanta i m'acompanya en aquest camí també de literatura, perquè ell va ser el primer... Jo quan escric els hi vaig explicant a la família per on van les coses que els hi passa als personatges, en fi. He de dir que Cornelius va néixer d'un somni. En realitat, jo estava escrivint Ocell d'aire i de foc, la darrera novel·la que vaig publicar, i la novel·la anterior és una novel·la que del 55 al 60 és l'època dels maquis, és l'època de la Brigada Política i Social, comença, de fet, amb l'inici, amb la inauguració del Valle de los Caídos, i la vaig patir molt. És una novel·la que li tinc molta estima, és la gran novel·la també en part de Quico Sabater, però hi va haver moments que la vaig escriure plorant, amb molta amargor, amb molta dificultat, perquè era un moment molt tràgic. I jo, que m'agrada submergir-me, m'havia llegit testimonis de la Brigada Político-Social, havia entrat en aquella època tan dura, havia llegit molt sobre la mort d'en Quico Sabater i dels darrers maquis, en fi. I estava molt trencada. I de sobte un dia vaig somiar amb un personatge que es deia Cornelius Papapaulus. I vaig sortir i vaig dir, escriure una novel·la sobre un personatge que es diu així. I a casa van riure molt i em va dir, estàs ben boja. I a través d'un nom vaig vestir una història. Va resultar fàcil. Jo sempre vull escriure de la història de Catalunya perquè la nostra història està furtada. Nosaltres tenim una història oblidada, no la coneixem. Cada vegada que escric novel·la històrica algú em diu, he pres tant, no caldria aprendre tant, hauríem de saber-ho, i tanmateix no en sabem res del nostre país. I aleshores la meva petitíssima i humil aportació també en l'àmbit de la literatura és rescabalar moments de la història que no coneixem, poar-hi molt endins, m'hi fico moltíssim, intento saber-ne molt i aleshores posar-hi la mirada de l'escriptor, que és la mirada de les emocions. No només hi ha dades i batalles i històries, també hi ha com ho vas viure, com ho vas patir, no? I vaig dir, sens dubte ha de ser un moment de la història de Catalunya, però quin? Vaig dir, me'n vull anar. Estic escrivint sobre els anys 60, me'n vull anar molt lluny. Busquem un moment d'èpica, un moment gloriós a la història d'aquest país tan ferit. Els almogàvers, caram, Jaume I, Pere el Gran, tota la gran gesta al Mediterrani, la creació dels consolats de mar, la gran èpica que hi ha al voltant dels almogàvers, la millor infanteria durant més de 200 anys a tota Europa, a la voluntat dels catalans no de conquerir terres, sinó de crear comerç per tot el Mediterrani, d'aquí els consolats de mar. I llavors els grans personatges, Roger de Flor, Roger de Llúria, el propi Pere en Gran, la croada catalana, parlo molt de la croada catalana, explico el setge de Girona, que va ser tan important, les mosques, les explico. Ramon Muntaner, nascut a Peralada, que van cremar els almogàvers. Tot això va convertir-se en un moment per mi de joia quan estava escrivint sobre aspectes molt durs. I mentre anava escrivint allò que era molt més dur, m'anava d'alguna manera omplint d'aquell moment d'una Catalunya que era tan normal, que podia tenir estratègia, expansió, idees pròpies, i d'una gent, els almogàvers, que no els hi tinc pietat perquè van ser brutals, terribles, però alhora van ser també genials. I aleshores Cornelius neix a Famagusta, que és una ciutat de Xipre, en aquell moment molt important, neix que l'expulsen pràcticament la seva mare, que tenia 15 anys i era una noia esclava,
el recullen uns monjos d'un monestir ortodox i a partir d'aquí viu moltes vides. Viu la vida dels almogàvers amb Roger de Flor, amb ell recorro tota la gesta de tota l'Anatòlia, totes les batalles van ser impressionants, van guanyar-ho tot, guanyaven sempre amb un percentatge de 1 a 10, van ser molt temibles, recorro amb ell la venjança catalana, 2 anys destruint-ho tot, encara ens recorden els catalans, no només a Grècia, Rècia, Bulgària, Romania. A Romania hi ha un coco pels nens que es diu el català, que ve dels almogàvers. Però també en Cornelius coneix de jove Ramon Llull, que estava a Famagusta intentant tornar a tenir una nova croada, contra una croada a Sant Joan d'Acre que havien ja perdut en la darrera, i l'il·lustra i li ensenya llatí i el rebateja Cornet, que li surt més fàcil que Cornelius. I amb ell també coneixerà el Dan, que estava exiliat a Avinyó, i també coneix el papa Climent, i coneix personatges molt importants de l'època. De manera que jo el que he fet és agafar Cornelius i amb ell intentar que el lector es passegi per un moment gloriós de la història d'aquest país, que no estava ferit com ara, que no tenia cap risc en el seu idioma i en la seva cultura i que no havia d'alçar la veu per recordar que existia i que tenia pròpia identitat. No faig literatura per fer política, però faig literatura per la nació. Vull que aquesta nació persisteixi, romangui, que no desaparegui i està en perill i està en risc. I està també en perill i en risc la nostra cultura i la nostra llengua. I per molt que hi hagi qui ens digui que tot està normalitzat, res no està normalitzat, tot està encara ferit. Avui aquí hauria d'estar el president Puigdemont i no hi és, i tants d'altres. I encara tenim gent als judicis i a les presons. No, no. Que no ens enganyin. Que no ens enganyin, res no està normalitzat i estem ferits, però som resilients i ens tornarem a alçar. En tot cas, que el Cornelius us acompanyi i us posi un somriure i us passegi per una època de Catalunya on vàrem ser amos del nostre destí. Gràcies. Si voleu baixar per allà. Gràcies.